Ofereixen lloguers de ganga per les xarxes socials a través d'un model de contracte molt senzill i un DNI generalment usurpat i demanen un avançament per l'alta demanda. A través de redes sociales conocidas, siempre fuera de las plataformas oficiales y utilizando números de teléfono con prefijos extranjeros, eh en el que aportan una serie de de viviendas molt atractives a un preu molt competitiu. Per això la Policia Nacional recomana fer sempre les operacions per mitjà de plataformes oficials, també tots els pagaments i tramesa de documentació. Sempre eh, subir-la a través de les aplicacions oficials, novament. I en cas de que la tengamos que remitir o enviar También otra opción sería eh, utilizar una marca de agua sobre nuestro documento en el que aparezca la palabra copia para evitar así que los, los, los delincuentes puedan utilizar esa documentación. I si ja és massa tard, s'ha d'interposar interposar denúncia i aportar tant captures de pantalla com el màxim de documentació que puguem reunir.